Totes les històries tenen un principi. La nostra comença en aquest riu i a les terres que rega. Unes terres que, en altre temps, van tenir un futur incert. La construcció d'un nou priorat en terra de Marca toparà amb els recels dels senyors del territori. Terra de Marca, la novel·la que narra el naixement de la nació catalana.